de la nostra comarca, com són la millora del servei ferroviari. És a dir, som conscients que estem al nord de la comunitat, necessitem desplaçar-nos moltes vegades fins a Castelló i fins a València per a fer moltes gestions, els estudiants per a estudiar. I jo crec que la zona nord ha estat des de sempre i la gran oblidada per part de l'administració central. És a dir, és cert que en els últims anys, en l'any 2003, per part, quan governava a Vinaròs el Partit Popular, se va fer una ampliació del servei de cercanies que va millorar en part el servei que n'hi ha cap a València i cap a Barcelona, però des de llavors no s'ha fet res, i no s'ha fet res durant 4 anys, i nosaltres el que venim aquí és avui, precisament, a aquesta estació, venim a reclamar una miqueta i el que pensem nosaltres que és el nostre dret de tindre unes bones comunicacions, és a dir, pensem sobretot que cal millorar el servei de cercanies cap a Castelló i cap a València, el que no pot ser és situacions com la d'ahir diumenge per la tarda en el tren de les 7, que és on se'n van centenars d'estudiants que ja va sortir els estudiants de peu des de l'estació de Vinaròs, per tant no volem pensar ja ni com era la situació en l'estació de Benicarló, i per tant jo crec que això és una reivindicació que és justa, que ens correspon a tots nosaltres i que...